Us sentiu més preparats o menys? Tot el tema de la pandèmia, no sé, com us sentiu en aquest sentit? Us sentiu preparats per treballar? ¿O creieu que no ho esteu perquè la pandèmia us ha fet que no ho estéssiu prou? Yo creo que no, porque tú sabes de estudiar y no poder hacer las prácticas presencialmente, no puedes aprender exactamente cómo es las cosas. En un libro te puede explicar, pero si tú no la haces no sabes bien cómo hacerla. Jo crec que menys preparats. Personalment crec que menys preparats, perquè jo crec que la pandèmia ens ha pillat tots una mica, com diríem, amb el cul a l'aire. Realment ningú estava preparat, ni els professors ni res. Jo crec que durant els primers mesos de pandèmia, el no estar preparat per aquesta pandèmia, realment, jo crec que l'educació en si no, però que no podien transmetre'ns el coneixement de la mateixa manera que seria presencial. Per tant, jo crec que de qualitat d'educació sí que n'hi ha menys. Jo conec molts casos de gent que té molta experiència, molts estudis, i tot i així no trobo feina, i sense anar més lluny, vull dir, jo em miro a mi mateixa i dic, tio, és que tinc experiència de gairebé tot, em considero que tinc aptituds i també tinc estudis, i és com, per què? Moltes vegades nosaltres, com a joves, sí que som força rebutjats per les empreses amb el tema de que no tenim gaire experiència. Però clar, després hi ha el conflicte de sempre, que és un jove vol treballar, però a l'empresa et demanen experiència. Però si no em contractes, no tinc experiència, i si no tinc experiència no puc treballar. Jo crec que en aquest sentit desconfien molt del jovent. No ens troben responsables, no? Com aquell qui diu. Una persona de 20 anys, on vas tu per la vida? No? Com aquell qui diu. Ens consideren, des del meu punt de vista, que et consideren moltes vegades com que no tens la suficient experiència o responsabilitat com per tirar les coses endavant. I també penses, no? Si no apostes per mi, qui ho farà? Vull dir, clar, és el que ens estem trobant ara, que ens estem trobant una miqueta desemparats, no? En el sector laboral, que ningú està apostant per nosaltres.